ahir a les 7 del matí de Vilafranca, vam fer tota l'autopista A2 fins a Martorell durant tot el dia, vam parar a Sant Sadurní, després a Gelida una mica i vam arribar a Martorell on ens han fet una gran rebuda. Ja hem arribat des de Fondarella a Martorell amb autocar i ara caminant fins aquí, a l'últim tram. De Sant Cugat a Cerdanyola per trobar-nos amb la columna que baixa, dues de les columnes que baixen fins a Barcelona avui, que hi ha la Mani. Tots els companys, en Rafael, en Manolo, en Miquel, que està per aquí, i han vingut des de Tarragona. Sant Martí, Sant Guim, que són poblets petits de l'Alta Segarra, i també amb gent d'Igualada, i hem agafat, baixat amb cotxe al matí, primera hora, i ens hem unit al grup que venia caminant a Sant Joan d'Espí. És fantàstic, eh? Hem acampat allà, portem la tenda, Isaac i tot, i aquest matí hem sortit de Martorell i pallejar cap aquí, i un plaer, això d'arribar a entrar per la Porta Gran, per la Diagonal, i aquest és el recorregut fins a Barcelona, dos dies, eh? Aquests dies han sigut impressionants per la quantitat de gent i per l'atenció que han rebut els pobles de la gent. Ha sigut una demostració d'organització i de capacitat del poble català. És molt important fer aquest tipus de reivindicacions pacífiques perquè és l'única manera que nosaltres podríem aconseguir o volem aconseguir o podem aconseguir de fer lliures els presos polítics i d'aconseguir un país lliure per Catalunya. Aquest tipus de mobilització realment hauria d'acabar avui ocupant totalment Barcelona i proclamant la independència definitivament. Això és el que hauria de passar. I això és una demostració de que es pot fer. Han col·lapsat Catalunya. Vinga, terra! Viure!